Soc Leo Valls i estic estudiant el grau en Enginyeria en Sistemes Audiovisuals a la Pompeu i compaginant-lo amb el d'Enginyeria Informàtica. Estava interessada en les matemàtiques i que es poguessin aplicar doncs, a tot el tema audiovisual, no? Imatge, vídeo, àudio. Estudiant aquest grau, aprenc a programar, toco temes de machine learning, els aplico. M'ha ofert un horitzó que no m'hagués imaginat si no hagués estudiat aquesta carrera. Em dic Àlex Palomo, vaig estudiar Enginyeria en Sistemes Audiovisuals a la Pompeu i actualment treballo d'enginyer especialitzat en visió per computador i intel·ligència artificial en Azra Intelligence. El campus de Poblenou jo el definiria com transversal perquè a part d'enginyeries també s'hi estudien altres graus relacionats amb el món de la comunicació i les llengües. I et permetia conèixer gent que venien de diferents àmbits. Moltes d'aquestes carreres al final poden convergir juntes en un mateix punt. El fet d'estudiar enginyeria en sistemes audiovisuals et permet també estudiar simultàniament altres carreres d'enginyeria que es fan aquí a la Pompeu i et permet fer-ho alhora, no? Amb pocs anys, fent menys crèdits i el que tu estaries 4 i 4, doncs tu fas amb 5 anys. El grau en Enginyeria en Sistemes Audiovisuals t'ofereix l'opció d'estudiar-lo sencer en anglès i jo crec que és un valor afegit en el currículum d'un enginyer perquè avui en dia l'anglès és molt necessari en el camp tecnològic. Molts professors també són gent de fora que estan en grups d'investigació d'aquí a la Pompeu i llavors això el que t'aporta a tu doncs és una perspectiva diferent que també és un fet diferencial, un valor afegit per la carrera. El fet que la Pompeu estigui al 22 arroba fa que tinguis més sortides, no? Possibilitats de feina, perquè totes les empreses que estan al voltant coneixen la Pompeu i els interessa tenir gent d'aquí que estigui formada aquí. Personalment recomano estudiar el grau en Enginyeria en Sistemes Audiovisuals perquè et dota d'uns coneixements i unes eines que avui en dia, en un món que avança tecnològicament molt ràpid, són molt necessaris i a més moltes empreses de diferents sectors avui en dia requereixen perfils d'enginyer que tenen aquestes capacitats.